Bueno, ara, des del confinament i des de la Biblioteca Fages de Climent de Figueres, us volem recomanar una obra de teatre. El president, de Thomas Berhard. Edita a Arola i publica Teatre Nacional de Catalunya. La traducció és de Bernat Puigtobella. Thomas Berhard era un periodista que es va convertir, va escriure novel·les i sobretot teatre. El president és una crítica intel·ligent i demoledora amb engrunes d'ironia que ens mostra la gent que va perdre la guerra. Dos monòlegs, el del president i la presidenta, i un recorregut emocional i ideològic d'aquests personatges. Com la por, la hipocresia, la mentida, l'egoisme, la manca d'ètica d'aquests personatges ens va presentar en aquesta doble moral que tenen, fent veure que accepten la democràcia, però sense cap mena de convicció. L'exili d'una realitat comuna que viuen els personatges. El president denuncia i desmitifica les classes dominants, les classes poderoses. Berhard deia, els meus textos només són esquelets. La carn l'han de posar els lectors. O sigui que som-hi, a posar la carn. Adéu-siau.